Què són per als menuts les falles? Pues són més que una festa. Són una forma de vida. Les falles, vistes des de dins, són molt més. Tot un món per descobrir. Són amistat, estima, emoció, un sentiment que tenim gràcies a la qualitat humana extraordinària admirable que tenim els fallers. Les falles, per si mateix, són un goig per als sentits, però els xiquets i xiquetes fallers tenim un sisè sentit, el sentit faller, que alimenta la resta dels nostres sentits. Al sentit de l'olfacte tenim la pólvora. Tenim el sabor de la nostra gastronomia. Amb la vista tenim els nostres monuments. Amb el de l'oïda tenim la música i les mascletades. I amb el sentit del tacte tenim les teles de la nostra indumentària. Els xiquets fallers no solament som el futur, sinó que també som el present, perquè les falles no serien el mateix sense nosaltres. Les falles són l'ambient que es respira de col·laboració, treball, respecte i superació. Les falles són una festa que has de viure almenys una vegada en la vida. Per tot això, volem que els xiquets continuen prenent consciència de la importància que té l'element dinamitzador que són les falles, tant educatiu com cultural.